Bon dia, Cristina, Bon dia, Gerard. i gràcies per accedir a participar en el podcast. Um, la primera pregunta seria, molta gent sempre veu l'edifici, veu el nom o el sent, però no veu la feina invisible que feis, no? Si haguessis de definir què és la fundació amb una sola frase, quina seria? Drets per les persones amb discapacitat. Quina és la discapacitat que menys entenem com a societat? Pens que la discapacitat que està relacionada amb allò que no es veu i que té a veure amb la discapacitat per problemàtiques de salut mental. Fa anys que funciona la Fundació per Persones amb Discapacitat. Creus que ha evolucionat els darrers anys de manera positiva? Sí. Per què? Mira, me vaig incorporar a la Fundació l'any 2019, l'1 de juliol, i bueno, en aquell moment estèiem mantenint una sèrie de serveis assistencials, però amb una vessant que la mirada cap a les persones amb discapacitat era encara bastant de, diré una paraula que no m'agrada, menorquina, de mesquines. Mm. I des de llavors, al moment actual, hem fet molta lluita per donar la volta, pensar més que som persones de ple dret, perquè així ho recull la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat, i estem intentant sortir de lo que són els guetos i que estiguin més presents a la societat perquè formen part i a vegades mos passen desapercebut de les persones. Per tant, quin és o què és el que més t'indigna del tracte que reben algunes persones? D'una banda, la infantilització, sobretot les persones que tenen discapacitat intel·lectual, que moltes vegades se xerra per elles, no se'ls hi dona veu, no troben espai en el món, sempre són com una anècdota. Per altra banda, l'estigmatització de les persones que pateixen problemàtica de salut mental, perquè realment quan se xerra de salut mental a nivell públic, moltes vegades se xerra de persones que han tingut comportaments desadaptats i no totes les persones amb comportaments desadaptats tenen una problemàtica de salut mental. Inclús quan no s'entén que la maldat existeix, sempre s'atribueix la maldat a que aquesta persona no està bé. Hi ha persones dolentes i que estan bé. I després també que contínuament han de defensar el que te comentava, que són persones de ple dret. La societat ens veu d'una manera... o sigui, infravaloram com a societat, no ens tenim tan en compte com hauríem de tenir-los en el dia a dia. Totalment. No se'ls té en compte i, a més, hi ha molta manca de respecte en gestos molt quotidians, perquè si pensam en persones amb discapacitat física, el fet de que hi hagi persones encara que escopeixin en el carrer o que deixin, quan van amb els cans, els gossos, a fer les seves necessitats, pues, que ho deixin enmig, és una falta de tenir una mirada realment de lo que és el nostre món. Hi ha moltes persones que duen suports per caminar, bastons, o que van en cadira de rodes, Total. i això no se té en compte. És un sector de la població que, bueno, que sabem que existeix, però que encara no els hi hem atorgat el carnet de ciutadà, i és molt important tenir això present. Creus que les discapacitats invisibles són les que més pateixen? Sí. I com creus que els hi podem donar més visibilitat? Bé, O els hi podem atendre? jo crec que s'ha de tenir un canvi de mirada de la societat cap a les persones amb discapacitat,
assumir que totes les persones sabem fer coses i no sabem fer coses, i que les persones amb discapacitat tenen unes limitacions diferents a lo que és la majoria de la gent, a la normalitat, no, aquesta estadística, però que amb petits suports ho podem suplir. Nosaltres no pensem que la discapacitat evidentment se reconeix la discapacitat amb un paper a una persona, però lo que més incapacita és l'entorn, perquè hi ha persones que si l'entorn, estigués controlat i la resta de gent sapigués lo que passa, mm, no serien tan discapacitades, per dir-ho d'alguna manera. Quin és el major error que feim com a societat quan tractam la discapacitat? Jutjar el comportament de les persones. Jutjar des del desconeixement. Exacte. I què hauríem de fer per tenir més coneixement de tot açò? Desde luego yo crec que lo que s'hauria de fer és un esforç de formar-se en lo que és la discapacitat i apropar-se a entitats que fan feina a la discapacitat, perquè com passa gairebé en tot, fins que no te toca de prop alguna cosa no t'interessa. I clar, i parlem d'un percentatge de població que té discapacitat que pot estar en el 5%, 6%, però que forma part de tot el nostre entorn, no? I que no mos donem compte que a vegades petits canvis estalviarien moltes intervencions que al final són molt més costoses, i no parlant només de l'economia, sinó del patiment de la gent, que això no té preu. Creus que som una societat inclusiva o només ho semblam? Ho semblam. Queda molt de camí per ser inclusiva, la societat. Fem com un foradet a determinades coses, començam a tenir en compte determinades coses, però la realitat no és aquesta. La realitat és que de manera sistemàtica s'exclouen a les persones amb discapacitat dels entorns públics i socials. Què creus que haurien de canviar demà mateix a Menorca? La mirada cap a les persones amb discapacitat. Que sigui una mirada que no sigui ni molt manco compassiva, ni que sigui, de quina pena que m'adonen, sinó una mirada de que aquesta persona té el mateix dret d'estar en el món, de triar, de participar socialment, d'accedir a la cultura que cada una de les persones que poden no tenir discapacitat. Creus que mos fa por la discapacitat perquè mos recorda que mos pot passar a qualsevol de nosaltres? Sí, sí que crec que això mos fa por. Mos fa por perquè fa temps que les persones, no vivien tant i, per tant, la probabilitat de desenvolupar una malaltia degenerativa, de tenir un accident, etcètera, pues era menor. I també mos fa por, i aquí parlo des de l'experiència pròpia, perquè no sabem molt bé què podem aportar a la discapacitat. Quan jo vaig acabar la carrera, jo vaig estudiar psicologia i vaig dir en aquell moment que podria fer feina en tots els àmbits manco en la discapacitat. I per què? Perquè la majoria d'àmbits que jo coneixia, que era la drogoaddicció, les víctimes de violència de gènere, els problemes emocionals que pugui tenir una persona, sí que hi ha una sortida, no? Com que aquella situació podia ser reversible. I la discapacitat acompanya a tothom durant tota la vida i te pot generar molta frustració. Ara mateix no ho canviaria, però sí que és difícil a vegades assumir que estàs acompanyant a una persona que té una condició que no baratarà en la vida. Creus que com a societat presumim de ser empatia, però realment som molt poc empàtics? Penso que sí, i me sap greu, estar amb aquest to tan crític envers la societat, perquè també reconec que hi ha hagut millores, però sempre les millores van per davant les lleis o els decrets que volen canviar les coses a realment la naturalesa de les persones que
hi ha un pensament que és molt difícil de canviar. Llavors, penso que realment se fan polítiques perquè la societat sigui més inclusiva i que hi hagi més empatia, però també penso que, sobretot, darrer any i mig, estem visquent també en un món massa hostil i que la gent està fent coses més centrades en si mateixes que en la solidaritat. Si xerram un poc de recursos i reptes que hi ha dins la fundació, creus que per atendre ben aquest col·lectiu necessitam mans, temps i, evidentment, recursos econòmics, no? Sí, evidentment. Si tu poguessis dir o transformar un recurs demà mateix, perquè això canviés, quin seria el primer que demanaries? L'atenció a la infància i la joventut a les etapes primerenques. Perquè són les que més ho pateixen, elles i les famílies? I perquè, ja te permet pensar en futur, perquè estan bueno, ha hagut una sèrie de perfils emergents que són complexes a nivell d'abordatge, que tenen moltes dificultats a nivell de relacions, i pensam que realment si començam a fer feina tant en les famílies com en les persones a etapes primerenques i en l'entorn, sobretot, pues, sí que ja estirem educant en valors a tot aquest gruix de persones. Les persones grans, des del meu punt de vista, són més difícils de canviar aquesta visió. Necessitam entorns que entenguin que les persones amb discapacitat formen part d'aquest entorn i que vagin evolucionant i cresquent amb ells. I això en la infància s'està veient molt. Creus, però, que les noves generacions ja creixen amb aquest nivell de consciència? Penso que sí. Hi ha programes, a més, que nosaltres vam engegar de la mà del govern balear, per exemple, que era un programa d'oci participatiu per infants en dependència, que consisteix en que l'infant tria una activitat d'oci, no d'una cartera d'activitats que tu dones, sinó el que l'infant vol fer, i hi ha una persona que l'acompanya en aquesta activitat que ha triat i participa en un entorn amb al·lots que no tenen dependència. Jo crec que aquestes al·lots que estan compartint aquesta activitat amb al·lots o al·lotes en dependència ho tindran més normalitzat, que hi ha una persona diferent en el grup, però que forma part d'aquest grup i que sí, crec que creixeran. Xerra molt més d'inclusivitat a les escoles, crec que avui en dia, que quan, per exemple, jo hi anava. Sí, Molt més, home, per sí. sort, eh? Se xerra més, però lo de sempre, xerram, però a l'hora de la veritat mos topam que mos falten Sí. recursos, a nivell personal, a nivell econòmic, a nivell d'administracions que estiguin coordinades, és complexa, sí. Si me permets, te faré una pregunta que ahir vaig anar a la Consolació, a l'escola, a fer una xerrada, on hi ha la filla meva, primer A, i els hi vaig demanar que me feguessin una pregunta per tu. I la pregunta que van triar va ser: què és el que més t'agrada de la teua feina? Uf, el contacte humà, el contacte humà. Jo tenc molta feina de gestió i estic molt ficada en els cartells, però compartir un moment amb una persona amb discapacitat dona sentit a tot el que faig. El que més m'agrada és haver après a estar amb una persona amb discapacitat i no veure la diferència. Podries dir quina història t'ha marcat més personalment? Uf, és que hi ha moltes, me sap greu triar alguna, però no sé, és que és molt difícil, atenem a 1.425 persones. Però sí, potser, pues, l'esforç que amb una persona a fundació m'acostava molt entendre el que deia i me generava molta impotència, me sabia molt greu haver-li de demanar. I bueno, i finalment, pues, mos entenem, és una persona que ja és gran,
és un personatge, i quan me veu me dona unes abraçades del 10. Jo li dic que tenc més fotos amb ell que amb el meu home. I i realment, lo que te dic, o sigui, me'l trobo molt i m'encanta veure'l. I me marca sobretot perquè és un home gran i quan veu un home vestit amb americana i pensa que és la policia, s'assusta i me fa que pensar, no?, de quin tracte devien tenir a vegades aquests fiets de les autoritats, no vull dir només de la policia, Mm. de les persones adultes, de la família, del professorat, que deu haver patit aquesta persona. I hi ha qualque cas que no t'has pogut treure del cap? Uf, hi ha molts que no m'atrec del cap, molts, molts, perquè són joves i realment veig com les famílies estan lluitant i tocant totes les portes i no hi ha una resposta de la societat que no sigui passar per un judici constant del comportament del seu fill, que no sap que el seu comportament és desadaptatiu. Com t'ha canviat a tu fer feina amb aquest col·lectiu? A nivell Uf. personal, Bueno, jo crec que he après molt, a tenir molta paciència, he après molt a escoltar, molt, molt, i he desenvolupat una sensibilitat que a vegades me supera. Estic molt més sensible davant les situacions que veig injustes envers el col·lectiu. quin tòpic voldries esborrar? Que les persones amb discapacitat no poden, ser com nosaltres. Creus que hi ha un compromís de joves de Menorca que es volen dedicar a atendre aquest col·lectiu? És a dir, hi ha un relleu de voluntariat perquè hi ha més sensibilitat social? Bueno, explicar que nosaltres, com a fundació pública, hem estat molt de temps sense poder tenir voluntariat i ara sí que mos han deixat inscriure a la plataforma del voluntariat de les Illes Balears. I he de dir que, com a persones joves, no hi ha tant voluntariat perquè no tenen tant de temps per dedicar, però sí que les persones joves que s'incorporen als llocs de feina ho fan amb il·lusió i ho fan amb molta formació i amb moltes ganes de canviar les coses. Has dit que teniu 1.425 usuaris. Creus que, així com avança la societat, aquesta xifra anirà en augment? Sí, sí, perquè te diré que també hi han discapacitats sobrevingudes d'accidents, de cotxe, de moto, cerebrovasculars, malalties degeneratives, sí, sí, mos anem desgastant i el reconeixement de la discapacitat cada vegada serà major, clar. Si tinguessis que triar un perfil de persona per atendre aquest tipus d'usuaris, quin seria el perfil ideal? A nivell personal, laboral? O sigui, si tinguessis fer un pot de gestora de recursos humans, no? Què li diries? Quines capacitats o competències ha de tenir una persona per atendre o tractar? Algunes ja han sortit, l'empatia és fonamental, la paciència també és necessària, la tolerància a la frustració i sobretot la humilitat. Per mi la humilitat és un valor que és necessari per desenvolupar qualsevol tasca que sigui d'atenció a les persones. Mai has de pensar que perquè tu tinguis més coneixement o més actitud, tu ets superior a aquella persona. Aprens cada dia de les persones amb discapacitat. Mm, Però sou més conscients, de vegades, no?
En general, les persones que fan feina en l'àmbit social coneixen lo que jo dic la cara oscura del mundo, no? La cara mala que deia Jarabe de Palo. I sí, hi ha una part de la realitat que per tothom està, però no som molt conscients, però quan fas feina en l'àmbit social sí que ets més sensible en quant a com se van desenvolupant la societat, les manques de recursos, la manca de mirada cap a l'altre, i també te fa, a vegades caure en la desesperança, però vull pensar que és la conjuntura del moment que estem vivint. I a tu a nivell personal, què és el que te fa aixecar cada dia del llit? És dir, i no tirar-te per vola? Primer que me considero una persona molt feinera i que creu molt en amb els canvis socials. Me sent solidària, tota la vida he fet voluntariat, crec que als 14 anys ja vaig començar, i sempre he estat al costat de les persones vulnerables a la meva trajectòria vital. I me fa aixecar cada dia a pensar que lo que faig repercuteix en la vida de les persones. Ara te faré este ràpid que sol fer, vale? I has de contestar el més ràpidament que puguis, vale? Rompre barreres físiques o rompre barreres mentals? Mentals. Projectes nous o consolidar els que ja teniu? Nous. Planificar la setmana o resoldre una urgència? Planificar la setmana. Escrit o tenir cara a cara amb la Cara a gent? cara. Escoltar o xerrar? Escoltar. Un èxit petit cada dia o un de gran assany? Un petit cada dia. Un equip gran o un equip unit? Unit. Menorca 100% accessible o Menorca 100% conscient? Conscient. Feina de cor o de cap? D'acord. La fundació d'avui o la que assumies d'aquí 10 anys? La que assumiu. Què li diries a qualcú que no entén aquestes realitats que viviu altres? Treu-te les sueres de fusta que dus. Així. Sí. Un missatge per a aquelles famílies que acaben de rebre un diagnòstic de discapacitat i se senten perdudes. No esteu soles. Quin missatge t'agradaria que quedàs d'aquesta conversa? Um, som part d'aquest món, d'aquesta societat. Què li exigiries a les persones que tenen el poder i els recursos perquè aquestes coses canvien? Implica discapacitat precisament perquè encara no tenen assumit del tot que són persones de ple dret, no molesten. Llavors, clar, quan una persona no es molesta, pues, deixes que vagi fent. I no rai, ni molt manco de persones concretes, però en general, la societat no s'implica en la causa de la discapacitat, perquè és un problema que tenen les famílies, no es veu com lo que dèiem, un problema que en qualsevol moment mos pot tocar i que, a més, si no tenim entorns que afavoreixin la inclusió, pues de cada vegada tindrem més dificultats tothom. Perquè al final tu pots tenir una discapacitat demà i lo que no hagis fet des del teu lloc de poder, que podies, te sabrà molt greu. Com t'agradaria que s'ha recordat la teua etapa al davant de la fundació? Uf, és molt difícil. Em
com una persona que va fer tot el que podia pel col·lectiu i que va tenir clar que el seu objectiu era millorar la qualitat de vida de les persones. Creus que hauria de ser una premissa que haurien de tenir totes les persones que convivim dins una societat? Fer millor la societat i les persones? Desde luego. Crec que és fonamental que en un moment com ara que hi ha un individualisme que quasi devora a l'altre, molt més. Crec que les persones fent petites coses amb el seu dia a dia poden canviar moltes. Jo t'agresc aquesta estoneta. Crec que és una entrevista que s'hauria de posar en molts d'àmbits dins la nostra societat, perquè crec que tu ets la cara més visible, però sou molta gent que hi feix feina darrere. Agraït-vos tota la feina que feis, vale? I espero que poc o molt això ajudi a tenir un poc més de visibilitat de tot aquest col·lectiu que crec que també som part implicada nosaltres com a gent que convivim dins la societat, bàsicament. Així que t'ho agraeix molt, Cristina, Gràcies, Gerard. i moltes gràcies per aquesta estoneta. Moltíssimes gràcies i també, com tu has dit, gràcies a l'equip de persones que fan feina perquè, evidentment, el dia a dia és el que compta. Moltes gràcies.